La coneguda fotògrafa i corresponsal de guerra francesa Christine Spengler, que resideix a temporades a Eivissa des de fa diverses dècades, prepara ara un llibre de fotografies de les Pitiüses. Les seves imatges han donat la volta al món en publicacions com el New York Times, Life o el Paris Match. IB3 ha parlat amb ella 2 mesos després d'haver rebut la insígnia de la Legió d'Honor francesa. Ante todo, mi vocación, soy corresponsal de guerra. Amb la seva Nikon, Christine Spengler ha captat molts conflictes bèl·lics i també moltes espurnes d'esperança enmig de les tenebres. Les fotografies de guerra sempre en blanc i negre i les artístiques en color com a contrapunt. Las fotos de arte, las fotos oníricas, puesto que la mayoría me vienen del sueño, las realizo a cada regreso de reportaje, como para exorcizar el dolor de todo lo que he visto. Es lo que me mantiene en vida. Les seves instantànies, després d'haver aparegut al New York Times, Paris Match o Newsweek, han donat la volta al món. Aquest estiu, amb la seva trajectòria, ha rebut la insígnia de cavaller de la Legió d'Honor francesa. Y el ministro francés escribió de mí que saludo a la combatiente que siempre supo ver y plasmar la esperanza en medio del caos. Amb molts vincles a les Pitiüses, ara prepara un llibre de fotografies d'Eivissa i Formentera encarregat per la Cambra de Comerç i que exposarà a París a l'abril de l'any vinent i a Eivissa l'estiu que ve.